xerraré d'aquest llibre que se nom Anacadabra. Anacadabra és una bruixa que els seus pares no ho saben i sempre ho guarda en secret. Aquest llibre tracta de 4 amics que un no els hi cau bé i el que no li cau bé està trobant també si poden fer màgia sense ell. El conte se titula Anacadabra, pastisses perilloses. I va que les pastisses perilloses s'escapen i l'Anacadabra no ho sap que s'escapen. Al final ho sap i se'n dona compte que quan qualcú se menja aquests pastisses s'enamora. I aquesta altra d'Anacadabra tracta d'una nina que li agrada la màgia i se'n va a viure a un altre poble. Allà troba uns amics que també els agrada la màgia i decideixen fer un club de màgia. Aquest llibre m'ha agradat perquè és molt divertit i m'agrada les seves aventures. El Rulas i la copa legendària. Aquest llibre tracta de que el Rulas va trobar un cartell que anunciava que es feia un torneig que es deia la copa legendària. Des cap d'un parell de dies va anar al camp de l'equip anomenat Los Pros i els de l'equip es van enriure d'ell. I el dia següent va tenir l'idea de fer un equip ell. Va trobar en Rulos, el Russo, en Santi, la Predina, l'Animalici 21 i 2 bergants de Pescarrer. Van arribar els partits i tots els guanyaven fins a arribar a la final. La final va ser contra Los Pros, l'equip canta se'n van riure dels Rulas. El que més m'ha agradat és que és molt divertit i entretingut, també perquè té adivinades o jocs molt divertits. Aquest llibre lo recomanem perquè ens agrada molt i es diu Destroza este diario. Es tracta de que el llibre te diu unes coses de fer i tu les has de fer en el llibre, com, per exemple, rompre el llibre amb un llapis, amb unes tisores, pintar el llibre en cafè i tirar-lo de dalt de tota l'escola i molt de reptes, molt divertit. Aquest llibre acabarà destrossat. I una recomanació més, que s'amaga dins el cos humà. Daina Bestart és un llibre interactiu molt divertit. Si mires a través de les lupes, hi veuràs molts detalls que no es veuen a simple vista. Comença per la lupa verda i et semblarà que el cos és només el que es veu des de fora. Però a través de les lupes blava i vermella hi començaran a aparèixer milers d'elements que no es veuen a primer cop d'ull.